Com ja t'he dit molts cops, estimada Mumu, jo sóc la girafa més bonica de tot el món. Com ja t'he dit 1000 cops, estimada Rita, tu ets l'única girafa, per això ets la més bonica. Noto una certa enveja en les teves paraules i ja saps que l'enveja és molt i molt lletja. Aquí l'única cosa lletja ets tu. Què vol dir que jo sóc lletja? Jo sóc la cosa més maca de tot l'univers. De cap manera, la més maca sóc jo. Hi deu haver alguna manera de saber qui és la més bonica de les dues. Ho podríem preguntar als nostres amics i que decideixin ells. Olga, ens pots ajudar un moment, sisplau? I tant! Què voleu? Hem de decidir quina de nosaltres dues és la més maca i volem que tu ens diguis qui guanya. Però això és una bestiesa. Totes dues sou molt maques, no us puc comparar. Ho veus, Mumu? Tothom veu que jo sóc la més maca. Ni tan sols l'Olga pot dir que no. No, Rita, jo he dit que totes dues sou molt maques. Voto per les dues. Rita, potser l'Olga té raó i totes dues som tan maques que ningú pot decidir quina de les dues guanyaria un concurs de bellesa. Això ja ho veurem. La Rita no para de dir que ella és la més maca, però jo crec que cadascuna és bonica a la seva manera. No t'amoïnis, Mumu, ja li passarà. Quina flor més bonica! I aquest arbre, quines fulles més verdes! Hola, Milo, què fas? Faig fotos de les coses més maques de la vall. I com és que no em fas una foto a mi? Rita, he dit les coses més maques. Milo, no siguis dolent amb mi. Vinga, fes-me una foto, va. No puc, Rita. Ara estic enfeinat. No puc perdre el temps que he d'entregar les fotos al diari de la vall. M'estàs dient que aquestes fotos tan maques sortiran al diari de la vall i les podrà veure tothom? Sí. Doncs jo hi he de sortir. Espera, que t'ajudo. Em sap greu, Rita, però ara tinc molta feina. Jo hi haig de sortir en aquestes fotos. Sisplau, vés-te'n, Rita, que em fas nosa. No sé per què ho dius, Milo. Jo estic aquí tranquil·lament admirant la natura. Rita, sisplau. Rita, deixa'm fer les fotos, per favor. Què? Que en Milo li està fent fotos a la Rita? Doncs jo també hi he de sortir. Aquesta és la meva. Ja veuràs si n'estaràs de maca. Ai! Ah, sí? Doncs ara sabràs que és un flaix en plena cara. Gràcies a aquestes dues tindré les millors fotos de l'any. Com t'atreveixes a fer-me això? Ai, si t'agafo.
Agafar-me? Com em vols agafar si ets més lenta que una tortuga? Ui! Ara ho veuràs. He guanyat el premi a les millors fotos. Les voleu veure? Jo vull veure com he quedat de maca. Segur que jo he quedat moltíssim més maca. Aquesta foto l'he titulat Boges per la flor. Aquesta, la tardor. I aquesta... no té títol. Escap de drap! L'ovella perduda. Bé! Escolta, quan tornarem amb les altres? Com dius? Ja m'has sentit, Quisso, que vull tornar amb el ramat ara mateix. Em fa l'efecte que t'equivoques, ovelleta. Oh, Quina ovelleta més bufona, que blanca i que dolça que és, oi? Sí, però escolta, li pots dir a aquest pataner de Tura que es mogui d'una vegada? Vull tornar amb les altres ovelles. Ui, em sembla que t'equivoques. Aquest gos es diu Alfred i no és un gos de Tura. I tant que és un gos de Tura. Que ets cega o què et passa? Vull anar amb les altres ara mateix. mira, Rita, jo t'explico el que passa. És evident que aquesta ovelleta s'ha perdut i que em confon amb el seu gos pastor. Aviam, què passa? Que has perdut el ramat? No! Si jo estic amb el gos de Tura! Són les altres ovelles les que es deuen haver perdut. Però aquest no és el teu gos de Tura, és el meu Alfred. Què passa? Que sou nòvios o què? No, és... La Rita és amiga meva. Tranquils, a mi no cal que m'expliqueu res. Si esteu enamorats és cosa vostra. Que t'he dit que no! Caram, quin geni que té la teva nòvia. Què, m'acompanyes a buscar les altres ovelles o hi he d'anar tota sola? Jo t'hi acompanyaria amb molt de gust, però de seguida arribaran els meus amics. Hem quedat de trobar-nos aquí per anar a berenar. Molt bé, doncs, me'n vaig jo sola. Alfred, la Rita diu que hi ha una ovella que ha perdut el seu ramat. Doncs sí, és exactament així. L'ovella se n'acaba d'anar cap allà. I per què l'has deixat marxar tota sola? Gairebé és l'hora de berenar. Però, Alfred, està perduda. No la podem deixar sola, l'hem d'anar a ajudar. On deu haver anat, soleta, pobrissona? Deu estar tan trista sense la seva família. Nois, no sabeu el greu que em sap ara haver-la deixat marxar tota sola, pobrissona. Mireu, és allà, sota aquell arbre. Hola, ovelleta, estàs bé? Per fi! Ja començava a ser hora. Fa més de 10 minuts que espero que aquest pataner vingui i em porti d'una vegada amb les altres ovelles. Estàs molt equivocada. Aquest pataner, com l'anomenes tu, es diu Alfred i és amic nostre. Pots estar segura que no és el teu gos de Tura. Però no pot ser! Així m'he perdut. No tornaré a veure la família mai més. Consoleu-me, que estic molt trista. No pateixis, t'ajudarem a trobar la teva família. Fuig d'aquí, Quisso, que tu tens la culpa de tot. No t'amoïnis. T'ajudarem a tornar amb la teva família. Te'n recordes d'algun lloc on anéssiu sovint totes juntes? Doncs sí, ara que ho dius. Recordo que sempre anàvem a un lloc molt maco amb un riu i una gran roca de color rosa. Vaja, no em sona de res, no. Jo tampoc sé on és. Jo sé perfectament de quin lloc parla, però no la penso ajudar, aquesta ovella. Ha sigut molt antipàtica amb mi des del principi. Perdona, simpàtic pataner. Perdó, vull dir, ben plantat, amable i valent cavaller. Sisplau, porta'm a casa meva i prometo que després t'ho pagaré amb un petó enorme. Vinga, Alfred, sigues bon noi, l'ovelleta està perduda. Entesos, però que sàpiga que no penso acceptar ni un sol petó seu, d'acord? Porta'ns-hi, que et seguim tots. Som-hi! Falta gaire? No. Falta gaire? No. Ja fa estona que caminem seguint Alfred i jo no veig res que em soni per aquí al voltant. Tranquil·la, Olga, tingues una mica de paciència, que ja gairebé hi som.
falta gaire. Aquí s'acaba el nostre viatge, nois! Que maco que és això. I guaita quantes ovelles allà. Sí, és molt maco. Mireu, un gos ve cap aquí. Qui deu ser? És l'Alfreda! És la meva gossa d'atura! Ah? Què? Alfreda? Escolta, t'he portat fins aquí i has trobat el teu ramat i encara em dius Alfreda? No tens vergonya o què? L'Alfreda és aquella gosseta que ve cap a nosaltres. Mira, Alfred, una gosseta igual que tu. Podria ser la teva nòvia i us podríeu casar i tenir molts cadallets. Hola, bona tarda, nois. Veig que heu acompanyat la meva ovella. Moltes gràcies, heu sigut molt amables. Sí, han sigut molt agradables amb mi i per això li he promès a l'Alfred que li pagaria aquest favor amb un petonet. Si vols, ja li faig jo el petó. Qui és l'Alfred? El gosset que s'amaga darrere d'en Milo. Bona tarda, Alfreda. Sembla que s'han enamorat. Que maco. No em cal cap recompensa. Ha sigut un plaer ajudar aquesta ovella tan simpàtica i agradable a trobar el seu ramat. Però de tant en tant va bé rebre un premi, no trobes? No cal, de debò, gràcies. Entesos, com tu vulguis. Moltes gràcies a tots, nois. Ja sé que no volies cap recompensa, però no creus que podries haver acceptat el seu petonet? Sóc un cavaller, i un cavaller no accepta petons a canvi de res. Ara, que no hauria estat gens malament que em fes un petó una damisela tan vella. El cuc que es va convertir en papallona. Oh! Bon dia, cuc. Hola, bon dia, cuquet. Potser no m'entén i jo no sé parlar l'idioma dels cucs. Però si li parlo més a poc, potser m'entendrà. Estimat amic cuc, no sé si m'entens o no, però et voldria desitjar bon dia perquè avui fa un dia molt maco i estic molt contenta. I quan estic contenta m'agrada desitjar bon dia als meus amics. Per mi no és gaire bon dia. I per què no, cuquet? Com que em semblava que feia bon dia, jo creia que tothom pensaria el mateix que jo. Tota la vida he volgut veure el món i anar a molts llocs, però sóc un simple cuc i no podré veure res de res. Ni el mar, ni els boscos, ni els volcans. Doncs jo tinc la solució al teu problema. Només cal que vagis més de pressa. Però no una mica més de pressa, moltíssim més de pressa. Mira'm a mi. Si vaig a poc com tu, no arribo gaire lluny, però si vaig molt de pressa... Ara sóc aquí, ara sóc allà, ara aquí, ara allà, i ara aquí, i ara aquí. I ara allà, i ara aquí. Milo, crec que hauríem d'anar a veure què li passa a la Mumu. Fa unes coses molt estranyes. Que et passa res, Mumu? A mi no em passa res, però el nostre amic Cuc està molt trist perquè vol viatjar i veure món i no pot, pobret, perquè com que és tan lent mai no arriba enlloc. Per això jo li deia que si anés molt i molt de pressa arribaria a més llocs. Però, Mumu, que no ho veus que tu vas molt més de pressa perquè ets una vaca veloç? Però que el Cuc no podrà anar mai tan de pressa com tu. Ell és molt petit i no té unes potes grosses com les teves. Ei, que jo no tinc les potes grosses. Amic Cuc, no estiguis tan trist. T'asseguro que d'aquí pocs dies podràs anar tan lluny i tan de pressa com vulguis. Això és impossible. Has sentit parlar de la metamorfosi? No.
Doncs és una cosa fantàstica que està a punt de passar-te. Aviat deixaràs de ser un simple cuc i et convertiràs en la papallona més bonica i elegant de la vall. Una papallona? Quan els hi arriba el moment, els cucs es converteixen en precioses papallones i així poden volar on vulguin. I quan serà que em convertiré en papallona? La primera cosa que has de fer és fabricar un capoll de fil i posar-t'hi a dormir. I quan et despertis ja seràs una papallona. Moltes gràcies, amics. M'heu fet molt feliç. Momo, tingues paciència. El nostre amic Cuc no es convertirà en una preciosa papallona en un dia. Doncs jo em quedo aquí. Com vulguis. Adéu. Adéu! Ja surt, ja surt, ja surt! Mireu, nois, ja surt! Ànims, amic Cuc, tu pots, ànims! Ara ja no és un cuc, ara és una papallona. Això tant és. El més important és que s'ha convertit en una papallona preciosa. Sí! Oh, que bonica! Jo vull ser una papallona com ella, tan maca i tan rebonica. I jo també. Ets molt bonica! Vola, papallona, vola! Vola, papallona, vola cap on tu vulguis. Ara ja pots anar a tots els llocs que volies veure. Vola lliure com el vent! Pa, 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 pa.